Els britànics Comet Gain, una banda de culte sorgida als anys 90, ha estat un dels primers grups a pujar un dels escenaris principals del Primavera Sound. El festival ha recuperat el poble espanyol, on va celebrar les primeres edicions, per obrir i tancar la d'enguany. Es interesante porque había venido otros conciertos y todavía es un poco extraño combinar la cosa del Primavera con el pueblo español, pero està bien, hasta ahora està bien. Mola molt aquest escenari, però està a tomar pel cul. Suposo que s'ho acabaran replantejant, però està molt lluny, Crec que està molt bé que a part del fòrum facin altres concerts al poble espanyol, avui i diumenge. Siga quina sigui la ubicació del Primavera Sound, l'esperit del festival no canvia i un any més aposta per grups mítics del passat i les noves propostes més prometedores. Ja fa un parell d'anys que vinc i quan és una forma de conèixer grups nous y aparte grupos nuevos que ya sabes que te agradarán, ¿no? Los cabezas de cartel seguro, por ejemplo, Grinderman, Pulp, pero también algunos de los nuevos, ¿no? Como James Blake, Odd Future, y de las viejas glorias también, como Pere Ubu, Neubauten, Peel. El Primavera tiene eso, para descubrir cosas nuevas y los clásicos de toda la vida. Pues Pulp, P. Harvey, me gustaría también The National. Sí, con el pequeño, tu primer festival de muchos. Hola, sí, dile hola. Tot i que l'activitat musical se concentra al fòrum, des de la setmana passada el Primavera Sound escampa els ritmes més eclèctics per tota la ciutat.